Vaig començar als 12 anys amb els símptomes que recordi, que no em podia moure, em feia molt mal tot, sobretot les mans i els peus, i un esgotament inexplicable. I en poc temps ja no podia practicar els esports que habitualment practicava ni tocar els instruments que habitualment tocava. Se'm van diagnosticar als 13 anys, un any i pico després de començar amb els símptomes, després d'una processó per pediatres i traumatòlegs que em deien que era el dolor del creixement, fins que finalment un traumatòleg jove ens va dir que a l'ambulatori de Drassanes hi havia uns metges que tractaven els ossos però que no operaven. Un cop vaig estar allà, a la primera visita em van diagnosticar, ho van confirmar amb una analítica, perquè tenia els paràmetres d'inflamació alts i el factor reumatoide positiu, i també em van demanar unes radiografies per veure com estaven les articulacions. Quan vaig començar a debutar amb l'artritis, em feien molt mal els canells, però al cap de 3 o 4 dies aquest mal em passava. A força de que tenia aquest dolor, vam anar al metge, vam anar al reumatòleg, i ens va dir que sí, que realment el meu dolor no era que una cosa estranya, sinó que era una artritis reumatoide. La van diagnosticar a través d'analítica i van trobar que els anticossos de l'artritis reumatoide estaven positius. Però clar, era una artritis reumatoide com estranya, no? Que uns dies en tenia, uns dies no en tenia, uns dies el tenia el canell, uns dies el tenia el colze, uns altres dies els tenia el genoll o els peus. Amb quasi més de 45 anys d'evolució de l'artritis, doncs quasi puc dir que sóc història viva del tractament de l'artritis reumatoide. Llavors he pres diferents antiinflamatoris, pautes curtes de corticoides, fins que van aparèixer el tractament biològic, el primer tractament biològic, que va ser els inhibidors de factor de necrosis tumoral. A la primera dosi de l'imumab vaig fer una reacció al·lèrgica que vaig pensar que em moria. I aquí va ser un punt d'inflexió. Llavors va començar una processó per tractaments alternatius o de medicina no alopàtica, i vaig provar l'acupuntura, l'homeopatia. Llavors fa, no sé si 7 o 8 anys, vaig començar amb la Batacep mensual endovenós, junt amb el metotrexato, que sempre l'he portat, i fins ara. I puc testificar que hi ha un abans i un després de començar el tractament. I ara me n'adono que vaig perdre uns anys irrecuperables, però la por em va paralitzar. La doctora que em va portar al principi vam començar amb tractament amb l'eflunomida. Vam estar molt temps amb la l'eflunomida fins al moment que no m'era efectiva la l'eflunomida. Vam sumar-hi un altre fàrmac i la l'eflunomida la vam deixar de prendre. Vaig començar a prendre el metotrexato. En ocasions he necessitat suports amb corticoides. Gràcies a Déu, amb el metotrexato i amb el dolquine vaig anar millorant. Sí que a vegades necessito suport amb antiinflamatoris, però el prenia només en moments puntuals per poder seguir la meva vida normal. Porto una dieta sana i equilibrada per controlar el pes tot i el pas dels anys i la menopausa i no sobrecarregar les articulacions. M'asseguro de fer una ingesta diària de calci dietètic, tot i que vaig suplementada perquè no arribo a les dosis recomanades. I en definitiva porto una dieta mediterrània, faig exercici aeròbic perquè és caminar i vaig a classes de ball un cop a la setmana. Faig 15 minuts quasi bé diaris de repeticions que em va pautar la fisioterapeuta. Quan a mi em van diagnosticar fa 22 anys, coincidint amb la mort del meu pare, amb el quadre d'estrès, demanava suport per poder continuar fent la meva vida. No vaig deixar mai de treballar ni res, però bueno, clar, necessitava ajuda. He introduït a la meva vida estris que em faciliten la vida,
com per exemple doncs, els poms de la porta que siguin manetes i no dels rodons, les aixetes que siguin de monocomandament i no de rosca, i les plantilles, que per mi són un producte de primera necessitat. I l'últim i el més important ha estat evitar l'estrès. I la veritat és que he trobat a faltar en els equips que m'han portat fins ara la figura del psicòleg. O com a mínim que es valoressin a les visites de control l'esfera psicosocial per veure si cal suport psicològic, perquè la qualitat de vida no només depèn de l'estat físic, sinó també del psicològic. Jo aconsello de fer, intentar fer al màxim la vida normal, que si t'has de demanar ajuda als que tens al costat, la demanis, però que això no et faci quedar enrere de la teva vida, perquè si no, llavors sí que et quedes a casa i si et quedes a casa comences a donar-li voltes a la teva malaltia, i realment la malaltia existeix, però donar-li voltes no porta res. A una persona que li acaben de diagnosticar artritis reumatoide li diria tranquil·la, se sap com tractar i controlar la malaltia. Confia en el teu reumatòleg i en l'equip de professionals sanitaris. Pregunta, si necessites ajuda, demana-la. I pregunta't, què és el que puc fer jo? Què és el que em correspon? No t'excloguis.